Prop del 80% de les persones que han patit Covid lleu perd l'olfacte i un 88% perd el sentit del gust. És el que es coneix com a anòsmia. Així ho assenyala un estudi fet per otorrinolaringòlegs de 4 països europeus, incloent-hi Espanya. El que succeeix és que la batalla entre l'organisme i el coronavirus es produeix en la mucosa olfativa i, per tant, és ahí on es provoca més mal. Una pèrdua greu quan el teu treball es basa en l'olor i en els sabors, com ara és el cas de Cristian, cuiner de professió. Era como un tapón en la nariz que no te dejaba entrar ahí absolutamente nada. Con la ayuda de mis compañeros de trabajo y eso, pues cuando hacía una elaboración y le decía que probasen ellos a ver qué tal y que me aconsejara, en plan, pues mira, le falta esto. Uns sentits que afecten la nostra salut i seguretat. Ho explica Clara Soler, experta en comunicació, que no va dubtar a compartir en xarxes la seva experiència. Se me crema la pizza, se me cremen les torrades des de juni. Comences a menjar i a la segona cullerada ja t'has cansat, ja t'has saciat, perquè no notes el bon gust de la botifarra ni de l'arròs. Cristian va acudir a teràpia olfactiva. L'otorrinolaringòleg li va proposar una sèrie d'exercicis diaris per entrenar l'olfacte. Estimulant de manera repetitiva aquesta via neuronal, podem reactivar-la. Clara ha optat per una solució casolana. Olors forts, que els olora i faig com pràctica que tornarà. Que n'hi ha qui tarda 15 dies, n'hi ha qui tarda 3 mesos o 10 mesos inclús. L'augment de casos ha duplicat la demanda d'aquestes teràpies que no entren en el sistema sanitari públic.